Hola, em dic Regina Jiménez i ens trobem aquí al punt de trobada al Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani. La primera exposició està en aquesta planta i la segona planta, que és la de vermells de Grau Garriga, i a dalt, a l'eixida, trobarem una exposició que es titula l'àlbum de visites. Primer de tot, m'agradaria dir que he decidit posar un títol a aquest punt de trobada. El títol és La bandera de la revolució era vermella. I dic era perquè soc conscient que el color vermell ja no té la mateixa importància tant social com política com tenia al segle passat, per exemple. Ha perdut aquestes connotacions de revolta, de revolució, de canvi social, de voler canviar el món sencer. Té moltes connotacions avui en dia, però realment crec que les revoltes, avui en dia, les revolucions no són vermelles, són d'altres colors. El color vermell, com ens explica l'historiador francès Michel Pastoureau, és el primer color que l'home va fabricar, que va utilitzar. És el color que va declinar en milers de matisos i va produir primer en pintura i després en tints per textil. Avui en dia podem associar el vermell a moltíssims conceptes, alguns d'ells antagònics, alguns d'ells completament diferents. Jo m'he apuntat uns quants perquè hi podria fer una llista encara més llarga. Vermell sang, vida, valentia, pecat, infern, Nadal, poder, perill, passió, alegria, pecat, mort, i així podríem continuar. No sé què té el vermell, és veritat que el vermell és un color que atrau a tothom, o atrau d'una manera bona o dolenta, però atrau, o sigui, no deixa indiferent a ningú. Segurament, o potser és perquè destaca a la natura, perquè no es troba realment, es troba molt poc dintre de la pròpia natura, i potser aquest destacar a la natura fa que faci que sigui molt més violent per nosaltres, no sé exactament. Però bé, la revolució de la que m'agradaria parlar realment aquí és la revolució que va tenir lloc a finals dels 50, 1959, a partir del 55, fins cap endavant, diguéssim. En una època molt concreta on la gestació d'aquesta revolució, del 60 al 70, i que es va donar a la fàbrica de tapissos, fàbrica de catifes i tapissos Casa Aimat, de Sant Cugat. Fins a aquell moment, aquesta fàbrica, creada per Tomàs Aimat, si no recordo malament, sí, de Tomàs Aimat al 1920, s'havia centrat molt més en el treball i la venda de catifes, més que de tapissos. També hi havia tapissos. Però cap als anys 50, tot això és important recordar una figura que és Miquel Samaranch, un empresari, un industrial, que es fa càrrec de la fàbrica i que a partir d'aquell moment crida a un jove pintor de Sant Cugat perquè sigui el director artístic de la fàbrica. I aquest jove pintor era Josep Grau Garriga, que és el que tenim aquestes peces aquí i tenim l'exposició. Grau Garriga està present en aquesta exposició, la seva, diguéssim com a pintor, que és una exposició que es titula Vermells, tornem a parlar del vermell, i que està comissariada per Àlex Mitrani i Jordi Garrido, i que el que fa és utilitzar el vermell com a fil conductor de les seves peces. Peces des dels 60, suposo que fins als 90, no sé exactament, però suposo que sí. I a dalt també està present Josep Grau Garriga, perquè jo he elaborat, és una exposició en la que jo he treballat, i he elaborat una constel·lació, un univers, que parteix dels 60, de 1960 fins als 70, exactament la dècada en què Grau Garriga va ser el director artístic de Casa Aimat. A dalt, l'exposició es diu l'àlbum de visites, i jo he treballat a partir dels dipòsits de Casa Aimat, a partir exactament d'un àlbum de fotos. És una exposició dintre del projecte d'Obres dels Dipòsits que és comissariada per Frederic Montornès, per la xarxa transversal. Llavors, a partir d'aquí, m'agradaria mostrar-vos dos tapissos, en realitat tres, que són els que formen part d'aquesta, estan fets per Grau Garriga
en aquesta dècada, dels 60 als 70. A partir d'aquí, la resta de tapissos que formen part de l'exposició són molt més alliberats, ja entra la tridimensionalitat, els environaments, molt més. Però jo crec que tota la gestació d'aquesta revolució està als 60, dels 60 als 70. M'agradaria llegir una frase de Grau Garriga, unes reflexions que fa quan li fan les entrevistes. Hem de pensar que Grau Garriga, Chamarang, no només va agafar-lo com a director artístic, sinó que li va pagar un viatge a París, a França, perquè pogués treballar amb el millor artista teixidor que existia en aquell moment, que era Jean Lussard. Jean Lussard era el creador més important, el creador textil, de tapís, més important de França. Ell estava revolucionant ja una mica la idea del tapís, la idea moderna del tapís. Es basava en menys colors, uns cartrons fets amb una sèrie de números, però amb molts menys colors i que eren molt més fàcils de treballar. Grau Garriga, que hem de dir que va anar a París, però des del meu punt de vista no només interessat pel tapís, perquè no en sabia gaire de tapís i diguéssim, apoyat pel senyor Chamarang, va anar perquè pensem que com a jove artista del 1957 jo també voldria anar a París. Era el lloc, era la capital del món artística, on es movien les vanguardes, on es movien tota la modernitat. Així és que va anar a París, va estar del 57, va treballar amb Jean Lussard i quan va tornar al 59 a Barcelona va començar a treballar directament ja a Casa Aymat a la secció de tapissos. Una de les reflexions al 57, sobre què va passar quan va arribar a París, diu: llavors m'havia començat a interessar pel tapís, però no en sabia res. Vaig conèixer Jean Lussard, el gran mestre d'aquest art. Vam simpatitzar ràpidament i bé, es pot dir que aquí va començar tot. Va ser un moment històric d'eufòria. Tots els artistes que vaig conèixer a París van ser molt receptius amb mi i admiraven el meu antifranquisme. De seguida vaig connectar amb França. Va connectar tant amb França que va acabar sent la seva casa, el seu lloc, el lloc on va viure la resta dels seus dies, va crear una família i va morir allà. Al final era més francès que català, encara que no deixava de ser català. I diu: jo vaig anar a París i allà vaig viure moltes contradiccions i vaig descobrir moltes coses que jo no sabia, des del punt de vista plàstic com a polític. Josep Grau Garriga era un home convençut, un comunista convençut, catalanista, i un home amb forts arrels a la seva terra, Catalunya. Això l'acompanyarà en tota la seva carrera artística i serà patent, ho veureu després, a les seves obres, tant les de pintura com els tapissos. D'aquesta època, entre els 60 i els 70, en el moment en què Josep Grau Garriga agafa les regnes de la secció de tapís de Casa Aymat, en aquesta exposició trobarem 3 tapissos. Un d'ells és aquest, que es diu Forma, que és de 1968. Com veiem, és un tapís una mica clàssic encara, d'una manera tradicional, però que apareixen ja volums, i que estem intuint que hi haurà un canvi, un gran canvi. És a dir, que a partir d'aquests 70, quan ell deixa de treballar a Casa Aymat, esclata aquesta revolució. Aquesta peça de l'artista Josep Grau Garriga es titula Ritme joiós i és de 1965. Com podeu comprovar, la peça encara té un gaire molt tradicional. Segurament, si està feta al 65, Grau Garriga ja ha anat a França, ha treballat amb Jean Lussard i quan torna ja està treballant a la seva manera, aquesta reducció de colors i aquest cartronisme que estava treballant. Però encara i així és molt tradicional. Què veiem aquí? El que sí que veiem és que apunta a l'abstracció i que faltarà una mica de temps encara per poder esclatar la revolució. Aquí ens trobem a 1970 i mentre Josep Grau Garriga treballava amb aquesta peça, una magnífica peça titulada Gestació, que per mi és un títol premonitori una mica, perquè ja està gestant realment a partir dels 70
al deixar Casa Aimat i esclata realment tota l'efervescència artística i sobretot del tapís i textil, que anirà treballant a partir de peces tridimensionals, environaments, i grans peces. Però jo us volia comentar una cosa, mentre ell treballava aquesta peça, escrivia o parlava d'aquesta manera. És necessari, en tapís, fer aquesta revolució i convertir aquest mitjà expressiu, sempre relegat a un simple element decoratiu, fins a la categoria expressiva equiparable a les altres arts, anomenades falsament majors. Què vol dir això? Queda clar, no? O sigui que a partir d'aquí trencarem amb moltes coses, no? M'agradaria llegir una anècdota, és una anècdota formal, però jo crec que diu molt en el moment històric, artísticament, que es comença a viure, no? Estem parlant de l'informalisme, estem parlant del pop art, estem parlant de l'expressionisme abstracte i, per tant, en el textil estem vivint coses molt semblants, no? Diu Grau Garriga: també per allà hi havia els sacs que servien per embolicar les catifes. Jo vaig preparar un cartró amb aquestes noves idees, però en Vicente Pascual, que venia de la tradició del tapís clàssic i que ja l'havien pervertit una mica havent d'acceptar les noves tècniques del lursat, va dir que allò no es feia a la seva secció ni en broma. Bé, vaig anar a fer la prova amb una noia simpatiquíssima de la secció de catifes i amb un encarregat que havia treballat amb el Tomàs Aimat abans de la guerra. El Miquel Samaranch estava per allà encuriosit. En un moment determinat em calia algun material vermell i li vaig dir que, com el color de la seva corbata. Aquest no s'ho va pensar 2 vegades, me la va donar per incorporar-la a aquell tapís i la vaig incorporar. Ja us dic, encara que em sembli una cosa, una petita acció molt formal, crec que és un punt de partida i crec que és una anècdota però que ens explica moltes coses. Obres als dipòsits és el títol del projecte guanyador del concurs de comissariat artístic convocat per Transversal l'any 2019 i consistent en plantejar un projecte que tingués en compte l'àmbit de les arts visuals en cada un dels municipis que formen part de la xarxa i que per tant es relacionessin amb el territori. A partir d'aquesta premissa vaig concebre un projecte centrat en allò que per a tots aquells que hem nascut en un poble es constitueix en un dels nostres primers referents culturals, que són els museus. Ara bé, en lloc de fer-ho a partir d'allò que normalment es mostra en els museus, vaig pensar que potser seria bo, inclús per la gent que l'havia visitat alguna vegada, treballar a partir d'allò que s'amaga, que està al darrere, que està ocult en els dipòsits. Crec que en un museu és tan important allò que es mostra com allò que no es mostra, perquè allò que no es mostra moltes vegades no hi és o no està visible per raons que se'ns escapen a tots, però no vol dir per això que no siguin importants. A partir d'aquesta premissa i de la intenció de relacionar les arts visuals en el territori i el territori mateix, vaig convidar 10 artistes diferents catalans contemporanis a entrar en els dipòsits dels museus, dels 10 museus i arxius de cada un d'aquests municipis i estirar del fil d'allò que amb ells els creés més l'atenció. Podia ser un dibuix, podia ser una fotografia, podia ser una maleta, podia ser el que ells volguessin, sempre que s'ajustés i seguissin les instruccions que jo vaig donar a tots ells, que eren 10 instruccions. La ubicació de cada artista en els llocs que van anar a parar, en els museus que van anar a parar, van ser de diversa índole. Alguns d'ells per raons molt òbvies, molt relacionades amb el seu propi treball. D'altres va ser per raons circumstancials, d'altres per descarte. El cas de la Regina va ser un dels casos que vaig tenir clar des del principi, és a dir, el seu treball sempre m'ha dut a mi a pensar en possibles estampats en relació amb el món tèxtil i vaig tenir molt clar que si, com que Sant Cugat era un dels municipis que participaven d'aquest projecte, la Gina vindria al Museu d'Art Tèxtil, al Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil de Sant Cugat. I aquest és el treball que ha presentat ella, un treball fet a partir, com ella ha explicat, imagino, a partir dels àlbums de fotografies dels visitants il·lustres en el Centre Grau Garriga, concretament en una dècada, la dècada dels 60, entre els 60 i els 70. Ens trobem ara a l'exposició L'àlbum de visites.
una exposició que, com he dit abans, dintre d'un projecte que es titula Obres als dipòsits, comissària per Frederic Montornès. En el meu cas, vaig tindre que anar a treballar amb el dipòsit de Casa Aimat. Com he explicat una mica abans, el dipòsit de Casa Aimat es basava en diverses habitacions en les que hi havia tapissos, cartrons per fer tapissos, i per últim una petita habitació en la que trobàvem part d'arxiu fotogràfic, cartes, papers, tot allò referent al dia a dia de la fàbrica de tapissos Casa Aimat, des de 1920 fins a 1970, 80, així. Abans d'entrar a explicar exactament en què va consistir el meu treball, voldria tornar a fer referència a Josep Grau Garriga, que ja us he dit abans que està entre les dues exposicions. En aquesta exposició no apareix físicament, no és present, no hi ha les seves obres, però ell és el motor d'aquesta constel·lació, és a dir, d'aquesta quantitat de noms i visites il·lustres que van passar per Casa Aimat. Grau Garriga era conscient que si volia portar l'art català a l'estranger, que si volia portar l'escola catalana del tapís a l'estranger, havia de demanar a noms d'artistes coneguts, com més internacional millor, i més bons, evidentment, per fer cartrons, que fessin cartrons per poder fer tapissos. Així per allà van passar Tàpies, Cuixart, Terrats, passarien molts més. Però evidentment tots coneixem que un dels artistes més internacionals catalans era Joan Miró. Joan Miró va visitar per primera vegada la fàbrica de Casa Aimat el 1960. No treballaria amb la fàbrica de tapissos fins als 70, no perquè fos mandrós, sinó que entre els 60 i 70 tenia una quantitat de feina i de treballs, exposant a Nova York, Tòquio, París, era impossible. Això denota lo internacional que era Joan Miró. Explico això perquè quan vaig arribar a la sala aquesta en la que hi havia arxius fotogràfics de Casa Aimat, em vaig trobar amb un àlbum de fotos, d'aquí el nom àlbum de visites. A fora, en l'àlbum de fotos, posava àlbum de visites. Un àlbum de considerable tamany, gran, amb cartolines negres, que quan vaig obrir estava absolutament buit. L'únic que quedava eren els rastres, els peus de foto de les fotografies que havien estat d'alguna vegada, o els rastres, cola i petites enganxines que havien quedat d'altres pàgines que no tenien text. La fotografia, en principi, com moltes vegades s'ha dit, és quan veiem una foto creiem que ja és real, creiem en això que estem veient, però aquí no hi ha foto, aquí tenim un peu de foto, aquí tenim que fer un acte de fe. Això és el que més em va interessar. Havia una relació, tenia un tractament entre la realitat i la ficció, havíem de creure en això. El que vaig a fer és vaig desmuntar tot l'àlbum de fotos i vaig començar a fer una sèrie jugar amb ell, una sèrie de variacions, fins crear unes peces verticals, aquestes dues peces de 100 per 70, a partir de diferents cartolines. L'elecció de les cartolines que contenien l'àlbum és completament aleatòria perquè a mi m'interessava. En realitat, i torna a ser per atzar, aquí apareix una cronologia dels 60 als 70 que explica tot un moment a Catalunya, no només el moment artístic. Un moment artístic, tornem a Grau Garriga, apoyat per tots els artistes internacionals que podien ser, però també apoyat per la burgesia i els poders, religió, pel poder polític, per als literaris, per l'arquitectura. Per què? Perquè és la manera de portar i de donar una sortida internacional a un país, si no, no existeix. Vaig escollir aquests noms. No els veieu des d'aquí, potser, però els puc anar llegint. El primer és la visita del pare abat de Montserrat, febrer de 1960. És quan acaba de començar Grau Garriga a treballar a Casa Aimat. I Grau Garriga és amic del pare abat de Montserrat. Encara que sigui un home amb unes fermes conviccions comunistes, inclús anarquistes, és un home també molt espiritual, que li agrada molt el cant gregorià i que feia visites als monjos de Montserrat.
Visita Joan Miró, 5 d'octubre de 1960. Aquesta és la primera visita, no tornarà fins als 70. Visita Egel Lusat, ja hem parlat abans d'ell. És el mestre tapisser que va ensenyar la nova tapisseria, o la nouvelle tapisseria francesa, a Josep Grau Garriga. Visita de Josep Pla, amic del senyor Samaranch, i amic potser de Grau Garriga també, no tinc més dades sobre això. Senyors Jordi Pujol i Marta Ferrusola, ja sabeu qui són. Senyors Ventalló, no en tinc ni idea de qui són. Però com amb tots els, a vegades les fotografies dels sopars, bodes, com passa molt temps, dels besavis o els avis, sempre hi ha algú que diu, conec a tothom, però aquest d'aquí qui era? Aquell veí, potser important, però que no sabem qui és. He buscat una mica, no l'he trobat, i trobo que és interessant que quedi com aquell personatge que jo no sé si és. De totes maneres, si algú veu aquest vídeo i sap qui és, m'encantaria saber. Sert i Miró, setembre de 1970. Comencem amb Miró i acabem amb Miró, acompanyat de l'arquitecte Sert. Això és als 70. La Fundació Miró de Barcelona no es començaria a fer-se fins al 71, 72. Com només tenim els noms, què aconseguim amb això? Deixar volar la imaginació. Potser Sert i Miró estaven parlant de quin tapís farien, com farien el tapís per posar-ho a la Fundació Miró, quin tapís seria. Parlaven de tapissos o simplement havien anat a veure les obres o l'espai on aniria la Fundació Miró, i així podem fer-ho amb tot. Aquesta és una cosmologia, és una constel·lació, podien haver hagut moltes més. Les dues peces tenen molt a veure amb el meu propi treball, que és el que treballo sempre, que se crea una peça que és textual, que és com un cal·ligrama, i altra peça que és gràfica completament. Aquesta exposició titulada Àlbum de visites, que és literal perquè és el mateix títol que posava a sobre de l'àlbum de fotos que vaig trobar, és completa amb la incorporació d'una manera una mica duchampiana de la pròpia estanteria, tal com es trobava als dipòsits de Casa Aymat, com es troba, perquè després tornarà allà, en la que trobem altres àlbums de fotos, arxius no fotogràfics, papers d'entrades i sortides de la feina de Casa Aymat, arxius de municipals, trossos de corda i altres coses més. Una mica més tard, després de trobar aquest àlbum, una mica una segona o tercera visita, en aquesta estanteria, rebuscant, vaig trobar les fotografies que havien sigut extretes de l'àlbum per poder conservar-les millor. La veritat és que no era necessari trobar-les, quasi va ser una petita decepció trobar-les. Jo voldria que haguessin desaparegut i quedar-me només amb aquesta part que us deia entre la realitat i la ficció. Al trobar les fotografies que formaven part de l'àlbum de visites, el que vaig pensar és utilitzar-les no com a fotografies, sinó aquesta vegada com a fons. O sigui, em van interessar molt la part de darrere de les fotografies en la que veies les marques, les marques que coincidien amb les marques de les cartolines on havien sigut arrencades. El que vaig fer és col·locar-les en aquestes vitrines amb l'àlbum, el trobareu aquí amb les vitrines de l'àlbum, i petites enganxines que trobava pel terra mentre jo treballava amb l'àlbum de visites.